Tempesta. Negra és la nit, orejosa, xiula el vent, rodal el tro. Brilla el llamp per fer més negra, més tètrica la foscor. Serra i pla, camins i viles, deserts i muts estan tots, solament a la tempesta lo terratrèmol respon. Monestir de santes creus, que alces gegant i paurós ta corona emmerletada enmig de penyals i boscs. Quina és eixa llum que et dona refleix de sang i de foc? Quines les veus que tes voltes omplin d'esglai i soroll? No és la besllum esgroguida de la llàntia enmig del cor, no és dels monjos de blanc hàbit la conhortant oració. És l'incendi, l'extermini, fum i flama, crits i colps, juraments i carcallades, blasfèmies i maldicions. Los penitents i els ascetes fugitius estan o morts, bolcats los altars, per terra van los sants a tombollons. La impietat mig obviagada veu en los calzes a doll. Munta l'escarni a la trona, obri el robo als panteons, l'enveja esportella als mabres, cendres aventa el rencor, corre corona de flames d'assinllà la destrucció, fosca nit, festa més fosca i encara no ho seràs prou, per ofegar la cridòria, xiuleu, vents, udoleu, trons, i si no podeu detindre tal desori i tal afront, cel burlat i escarní, digui, els teus rats per a què els vols?